els voluntaris no perden ull. Després de llargs dies i nits d'espera, finalment han pogut celebrar la notícia. En esta platja de la Punta, a l'Albufera de València, ha nascut un grup de tortugues babaua, Careta Careta, una espècie marina greument amenaçada. L'eixida de l'ou es va produir la nit d'un 9 d'octubre. Y empezaron a salir de la arena, entonces lo primero fue, no sé, la sensación es muy rara, no se puede describir con palabras realmente. Todos tenían ganas de que isqueren ya de una vegada y voreles, porque no se creían que anaven a eixir o... No sé, hasta que no ho veus, no t'ho creus. Fue muy emocionante porque sobre las 9 de la noche alguien avisó de que estaban empezando a salir y nada, ya empezaron a salir todas en montón, hasta unas 10 que fue el primer... digamos, el primer reemplazo de tortugas. Y luego ya sobre las 3 de la mañana, cuando lo habíamos celebrado y nos íbamos a dormir, pues quien le tocaba el turno de venir a revisarlo, pues dio el aviso de que había 5 más. En total, en esa primera nit nasqueren 22 tortugues, però la cosa va continuar. Quan finalment van desenterrar el niu, aparegueren 16 tortugues més, davant l'alegria dels tècnics. En total, 100 voluntaris coordinats per l'associació Xaloc han vigilat dia i nit el niu fins que s'ha produït el feliç desenllaç. 70 dies després que els ous foren soterrats en esta platja de la Punta, a l'Albufera de València, les tortuguetes han decidit trencar la closca i eixir al món. Els ous foren trobats en una platja de Torrevieja per una parella de turistes que van assistir al moment de la posta per part de la mare tortuga. Ràpidament notificaren el seu descobriment al telèfon 112. Curiosamente, el nido se... la tortuga lo instaló en una zona muy concurrida. Había un chiringuito, una discoteca de las más famosas de Torrevieja, entonces toda la noche había mucha gente en ese sector de la playa. Por lo tanto, permanecemos allí en guardia permanente y ya pues, a lo largo de la madrugada ya me sirvió para ir contactando con los compañeros aquí de Valencia, darles la noticia y preparar lo que fue el traslado aquí a las dunas del Saler. Els ous foren traslladats a esta platja del Parc Natural de l'Albufera, tranquil·la i apartada, com en altres casos semblants per a poder controlar el naixement dins un projecte on col·laboren la Conselleria de Medi Ambient, l'Oceanogràfic i la Universitat de València. L'operació ha tingut el suport logístic de la Unitat Militar d'Emergències, que va instal·lar una gran tenda de campanya. El Parador de Turisme del Saler, situat prop de la localització del niu, també ha tingut una aportació fonamental en l'ajuda als voluntaris. Ara el treball continua a l'Oceanogràfic. Els veterinaris mesuren i pesen les tortugues. Durant com a mínim un any vigilaran el seu creixement. D'esta manera es podrà acumular abundant informació sobre aquests animals. Es un animal en España y en la Comunidad Valenciana que está muy amenazado. Entonces nosotros lo que hacemos es, como en 200 años hemos tenido solamente 3 nidos, que ahora haremos más campañas porque estamos viendo que la tortuga marina sí que anida en nuestras costas, entonces lo que se hace es mantenerlas más tiempo para librarse de esos depredadores. Una tortuguita que mide 5 centímetros, pues un pez de un bocado ya se acaba la tortuguita. Cuando ya las soltemos, como son mucho más grandes, se evitan, en la cadena de depredación se evitan muchísimos. Una vegada les tortugues estiguen preparades, seran alliberades perquè puguen continuar el seu camí. Es tracta d'una espècie que cria al mateix lloc on va néixer. Per això, potser alguna d'elles, si supera tots els perills que trobarà a la mar, tornarà a esta platja a posar els seus ous. Samaruc Digital oferirà pròximament un extens reportatge sobre l'odissea de les tortugues marines del Mediterrani.